L'Associació Catalana de Municipis és l'entitat municipalista de referència a Catalunya. Treballem pel món local català. Les preocupacions, objectius, interessos i anhels de tots els municipis de Catalunya i de la seva gent són els nostres, perquè per a nosaltres tots els municipis són igual d'importants. L'ACM agrupa gairebé la totalitat de municipis de Catalunya, als quals oferim eines, suport i serveis per facilitar la seva tasca. I alhora representem i donem veu als ens locals i amb ells a la ciutadania de tots els pobles i ciutats del país. Ara iniciem una nova etapa. En què consistirà el nou mandat 2020-2024? Les màximes prioritats de l'agenda municipalista seran abordar l'acció climàtica, garantir la qualitat de vida i fomentar la prosperitat de tots els municipis de Catalunya. 3 eixos estratègics per impulsar el desenvolupament local sostenible. I com ho farem tot això? Impulsant l'ACM com a aliança de futur amb el municipalisme català. Enfortint la representació i la veu dels ens locals en tots aquells fòrums on es debatin i decideixin mesures que afectin el municipalisme. Implementant nous serveis de suport i assistència tècnica als ajuntaments per facilitar-los el dia a dia i el seu servei a la ciutadania. Innovant, digitalitzant i modernitzant els processos per adaptar-nos a les noves maneres de fer, treballar i comunicar. Impulsant l'Agenda 2030 amb objectius estratègics per al desenvolupament sostenible del món local. I també treballarem per enfortir el municipalisme amb els municipis catalans com a corresponsables del futur de Catalunya i amb una única veu. Prestigiant i dignificant la figura de l'electe local mitjançant l'acompanyament, la formació i l'acreditació de la seva feina i coneixements. Impulsant millores en els marcs jurídics de representació, governança i decisió respecte al món local. I projectant el municipalisme català al món. A l'ACM tenim clar que el municipalisme és la clau per representar i donar veu a la ciutadania de Catalunya. I ho fem vetllant per l'excel·lència, la integritat, la proximitat i la igualtat. Associació Catalana de Municipis. La força del municipalisme.